Capítol 3. En Geppetto, un cop a casa, comença de seguida a fer-se el titella i li posa de nom Pinotxo. Primeres trapelleries del titella. La casa d'en Geppetto era una habitació a peu pla que rebia la llum de sota una escala. El mobiliari no podia ser més senzill. Una mala cadira, un llit poc bo i una tauleta tota feta malbé. A la paret del fons s'hi veia una petita llar amb el foc encès. Però el foc era pintat, i també hi havia pintat un perol que bullia alegrement i deixava sortir un núvol de fum que semblava fum de debò. Així que va entrar a casa, en Geppetto va agafar les eines i es va posar a tallar i a fabricar el seu titella. «Quin nom li posaré?», es va preguntar ell mateix. «Li diré Pinotxo. Aquest nom li portarà sort. He conegut tota una família de Pinotxos. Pinotxo es deia el pare, Pinotxa la mare i Pinotxets els fills, i a tots els anava molt bé. El més ric demanava almoina». Quan va haver trobat el nom del titella, va començar a treballar de valent, i de seguida li va fer els cabells, després el front i al final els ulls. Un cop fets els ulls, imagineu-vos la sorpresa que va tenir quan es va adonar que es movien i que el miraven de fit a fit. En Geppetto, en veure aquells dos ulls de fusta que el miraven, gairebé s'ho va prendre malament i va dir en veu ressentida: «Ullots de fusta, per què em mireu?» No es va sentir cap resposta. Aleshores, després dels ulls, hi va fer el nas. Però el nas, tan bon punt va estar fet, va començar a créixer. I va créixer, i créixer, i créixer fins que en pocs minuts s'havia convertit en una nàpia que no s'acabava mai. El pobre Geppetto s'afanyava a escapçar-lo, però com més retallava i l'escurçava, més llarg es feia aquell nas impertinent. Després del nas hi va fer la boca. Encara no estava acabada del tot, que ja va començar a riure i a burlar-se'n. «Para de riure!», va dir en Geppetto empipat, però va ser com si ho digués una paret. «Para de riure, et dic!», va cridar amb veu amenaçadora. Aleshores, la boca va parar de riure, però li va fer un llengot. En Geppetto, per no esgarrar-ho tot, va fer veure que no se n'adonava i va continuar treballant. Després de la boca li va fer la barbeta, i després el coll, les espatlles, la panxa, els braços i les mans. Així que va haver acabat les mans, en Geppetto va sentir que li estiraven la perruca. Va aixecar els ulls i què va veure? Va veure la seva perruca groga a les mans del titella. «Pinotxo! Torna'm la perruca immediatament!» I en Pinotxo, en comptes de tornar-li la perruca, se la va posar al cap i va quedar sota mig ofegat. Aquest gest insolent i burleta va fer posar en Geppetto trist i melangiós com no havia estat mai a la vida. Va mirar en Pinotxo i li va dir: «Renoi de gambirot, encara no estàs acabat de fer i ja comences a faltar el respecte al teu pare. Malament, noiet meu, malament». I es va eixugar una llàgrima. Encara quedaven per fer les cames i els peus. Quan en Geppetto va haver acabat de fer-li els peus, va rebre una cossa a la punta del nas. «Me la mereixo», es va dir aleshores per dins. «Hi havia d'haver pensat abans. Ara ja és tard». Va agafar el titella per sota els braços i el va posar a terra per fer-lo caminar. En Pinotxo tenia les cames adormides i no se sabia moure, i en Geppetto li donava la mà per ensenyar-li a fer un pas rere l'altre. Quan les cames se li van haver desentumit, va començar a caminar tot sol i a córrer per l'estança, fins que va enfilar la porta, va saltar al carrer i fugir. I el pobre Geppetto li corria al darrere sense poder-lo atrapar, perquè el pillastre d'en Pinotxo feia bots com una llebre, i amb els cops dels peus a fusta o l'empedrat del carrer feia un terrabastall com 20 parells d'escops de pagès. «Agafeu-lo! Agafeu-lo!», cridava en Geppetto. Però la gent que hi havia al carrer, quan veia aquell titella de fusta que corria com un cavall de curses, s'aturava encantada a mirar-se'l i reia i reia com no us podeu imaginar. I al final, per sort, va passar un guàrdia que, en sentir tanta cridòria, es va pensar que era que algun pollí s'havia escapat de l'amo i es va plantificar amb les cames obertes al mig del carrer amb la ferma intenció d'aturar-lo i impedir que pogués provocar més desgràcies. Però en Pinotxo, quan de llum va veure el guàrdia, que li barrava tot el carrer, va tenir la pensada de passar-li per sorpresa entre les cames, però va fer llufa. El guàrdia, sense moure's de lloc, el va agafar tranquil·lament pel nas, era una nàpia exagerada, que semblava fet exprés perquè l'agafessin els guàrdies, i el va posar a les mans d'en Geppetto, el qual, de càstig, li volia estirar les orelles allà mateix. Però imagineu-vos com es va quedar quan, en buscar-li les orelles, no les va trobar. I sabeu per què? Doncs perquè amb la pressa d'esculpir-lo s'havia oblidat de fer-n'hi.
Aleshores el va agafar pel clatell i mentre se l'enduia cap a casa li deia sacsejant amenaçadorament el cap: «Anem de dret cap a casa i quan hi serem, creu-me que passarem comptes». En Pinotxo, sentint aquesta cançó, es va tirar a terra i no volia caminar més. Aleshores els tafaners i els ganduls van començar a aturar-se al seu voltant fent rotllana. Un deia una cosa i l'altre en deia una altra. «Pobra titella», deia algú, «té raó de no voler tornar a casa. Qui sap com l'estovaria aquest homenot d'en Gepetto?» I els altres afegien maliciosament: «Aquest Gepetto sembla un bon home, però és un autèntic tirà amb les criatures. Si li deixen aquest pobre titella entre les mans, és capaç de fer-lo miques». En resum, tant van dir, tant van fer, que el guàrdia va alliberar en Pinotxo i va endur-se el pobre Gepetto a la presó. I en Gepetto, que tot d'una no trobava paraules per defensar-se, plorava com una criatura i mentre anava cap a la presó balbotejava sanglotant: «Fill meu desventurat, i pensar que m'ha costat tant fer-ne un titella com cal, però m'ho he ben guanyat i havia d'haver pensat abans». El que va passar a continuació és una història que costa de creure i us l'explicaré en els propers capítols.